grup de 6 peluts té una missió setmanal: ensenyar l'alumnat del Col·legi Sant Josep de Serra. L'emparellament dels gossos amb la xicalla, segons el tamany i el caràcter dels uns i dels altres, és la clau per aprendre a donar i rebre ordres bàsiques i a treballar aspectes com la part d'algunes criatures pels gossos. Algunos que son muy grandes que se te pueden echar encima y eso pues me da un poco de miedo. Poco a poco se me está yendo el miedo. Lo voy a seguir. Rigoberto és l'esterilització número 11.500 de la protectora Connexió Felina. Les atencions que es donen als gats del carrer van més enllà de l'alimentació i les cures veterinàries per malalties. L'esterilització és clau per a garantir el seu benestar i evitar patiments. És un animal molt reproductiu i nosaltres el que hem fet és estalviar patiment als gats nous que venen, perquè cada gat que ven no té una casa ni un adoptant. Benvingudes i benvinguts! Pareu molta atenció que ens n'anem a l'escola amb uns mestres molt peluts i després a comprovar les atencions que necessiten els gats ferals. A més, anellarem voltors. Arranca el viatge més bèstia de la setmana. Comença Animalades! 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 Esta manada heterogènia té una tasca comuna: ensenyar els alumnes del Col·legi Sant Josep de Serra a disfrutar de la companyia dels animals. Venga, vamos. Vamos, Peque. Hola, Aritz. Abans d'acompanyar-los a classe, volem conèixer estos professors de 4 potes. Este es Aritz, la cabeza pensante del grupo. Tiene ya 6 años, súper equilibrado, súper intuitivo y es el que enseña al resto del grupo. Y todos los perros se fijan en él a la hora de tratar con los niños, a la hora de pasear. Tiene mucha paciencia este perro. I de la tranquil·litat d'Aritz a la necessitat d'altres de captar l'atenció. ¿Ya estamos? ¿Ya estamos con los pelos? ¿Y qué haces tú con los niños? Sinvergüenza. Esta es Pula, tiene 5 años y es una sinvergüenza. Cuando quiere algo, nada más que salta, salta, salta hasta que lo consigue, ¿eh? Así, con su cara de bonita y de muñeca, hace lo que quiere. Exactament igual que la seva germana. Esta culo inquieto es Lira y es muy nerviosa, muy nerviosa. Los niños siempre se pelean con ella porque no logran que se siente. Ella siempre está de pie en movimiento. Inquiets, tranquils, cal adequar cada gos a cada criatura per a garantir l'èxit de la sessió. En este curso, en especial, Nina desempeña un papel súper importante, ya que Nina es la perrita que está llevando una niña del curso que tiene miedo a los perros. Nina destaca per la seva sensibilitat i calma, tot el contrari que la jove del grup. La más nerviosa es Maya. Es muy simpática, muy juguetona, pero la energía que tiene desprende nervios. Para un niño que es muy activo le vendrá muy bien, aunque a veces se retroalimentan y hay que cambiar la pareja. I encara que pot imposar, tots volen diurcar. El hecho de tener las orejas para arriba impone más, el hecho de ser de un color que no es clarito también les da más impresión, el morro oscuro, todo eso son factores que tienes que tener en cuenta a la hora de tratar con niños. Ella de normal va con un niño que ya tiene un pastor alemán, lo lleva bastante bien, pero ya te digo que todos los niños cogen a Diurka, tiene una sensibilidad especial con los niños. Com la de Dama, la més veterana del grup en tots els anys com a docent. Hemos decidido jubilarla, por un lado, porque ya necesita otro ritmo de vida diferente, que no estar corriendo, haciendo circuitos de agility con los niños. Y aunque ella quisiera ir, porque ella en cuanto nos ve preparar la mochila sí que tiende a ir, luego los siguientes días se resiente las articulaciones, lleva otro ritmo diferente de vida. Dama s'ha guanyat el retir després de tota una carrera com a docent. Ara és moment de deixar pas a les noves generacions. Toca activar al grupo, cansarles, mover el cuerpo y después ya entraremos en modo ejercicio de tranquilidad para ir al cole. Pero ahora toca quemar energía y jugar un poquito. ¡Ali!
Deixem la manada desfogant-se i en tornar a l'escola. Animalades! Hi ha accions que es repeteixen cada dia, com les d'estos voluntaris que acompanyem. Què porteu? Te portem un mascle, li diuen Rigoberto. Per a castrar, no? Sí, per favor. Connexió felina, Sí. no? El voluntariat es volca en la cura dels gats del carrer. Cuando ves el primer animalito y empiezas a darle de comer, ya sabes que ya no hay un porqué. Y es una obligación que te creas a ti misma, pero no te pesa. Entonces, a partir de ahí, una vez que ya estás gestionando de que ese animal come, ya te está interesando también y se puede ayudar más. Camina, segueix endavant. Ayudar implica evitar la superpoblació felina. Sí, una gata puede parir como mínimo de 3 a 8, 9 gatos. ¿Cuántos viven en la calle? Más de los que pensamos. Rigoberto és un d'eixos gats del carrer que parten al veterinari a revisar i esterilitzar. I és molt bo. De normal no podem ni ficar la mà dins. Com aquí sí que sí s'anem a aprofitar a mirar la mucosa, les orelles, si té alguna ferida per fora. Cal controlar les possibles malalties i medicar els gats de les protectores com Connexió Felina. És molt habitual en els gats del carrer que tinguen calicivirus, herpesvirus. En el cas de Rigoberto, pareix que està tot correcte per a l'esterilització. La boca, que és molt important també, es veu prou bé, les orelles. A priori es veu bastant bé i podem continuar amb el protocol que solem fer. El benestar dels animals, que estem alimentats, que estem ben de salut i, a més, que no es puguen reproduir sense ningun tipus de control, que no es transmeten enfermedats de ningun tipus, pensant en el benestar d'ells també. Rigoberto se suma a la resta de gats que el voluntariat ha portat al veterinari. Rigoberto és el gat 11.500 que esterilitza Connexió Felina. El volum de gats que s'ha evitat llança una xifra espectacular. 11 milions de gats. Quina barbaritat! És molt fort, molt fort, és molt fort, molt fort. És un animal molt reproductiu i nosaltres el que hem fet és estalviar patiment als gats nous que venen, perquè cada gat que ven no té una casa ni un adoptant. I ara que porteu 12 anys amb Connexió Felina, quants en són? Lo que s'ha llevat en esos 11.500 gates i gats, perquè nosaltres també esterilicem gats, és mogolló animal, no te lo puc calcular. Ho fem nosaltres. Amb la calculadora a la mà, ixen 1.222.000 a l'any. Multiplicats per 12, han evitat que hi hagi més de 14 milions i mig de gats al carrer. Perfecte, doncs ja... Jo crec que està tot bé i que podem ficar-lo dins per a operar-lo. Jo crec que d'ací a 20 minuts començarem amb ell. Vale, pues ja em toques, vale? Perfecte. Adéu. Gràcies. Adéu. Rigoberto es queda a la clínica. En breu, sabrem com controlen l'esterilització dels gats que s'adopten de bebès. Animalades. Hola, animalades. ¿Veieu esta gata? És Jackie. Fa uns mesos es va presentar a casa i s'ha volgut quedar. És una gata molt carinyosa, sap on té el menjar i el beure i qui la cuida. Així que ara és una més de la família. Ella aquí? Adeu, animalades! Vols presentar-nos els animals amb qui compartixes vida? Nosaltres estem desitjant conèixer-los. Grava'ns un vídeo de presentació en horitzontal i envia-la al telèfon d'Animalades, al correu electrònic o les xarxes socials on trobaràs més informació. La manada de Patricia ja ha alliberat energia i està preparada per anar al Col·legi Sant Josep de Serra i compartir amb la xicalla unes classes tan divertides com enriquidores. Primero los grandes, ¿vale, chicos? Esperamos. Aritz. Muy bien, Dirka. ¿Y la Peque? ¡Ole! ¡Súper bien! Vale, ahora los peques. Nugades i ben protegides, ens n'anem. Fi del trajecte. De la mateixa manera que han pujat, ordenadament i tranquil·la, baixen.
Ya están todos preparados, contentos, nerviosos, ilusionados, como los niños que nos esperan, claro. Efectivament, quan es troben la manada i la xicalla, l'alegria és mútua. Una mirada, un somriure, és un instant, un moment, i ja ho veus tot diferent, i el cos se't omple de vida. Una vegada fetes les salutacions i assignats els gossos, comencen les classes. Agafa forces i crida, encén un foc sobre el gel. Pues estic aprenent en Maya a que me faça cas, a que se sente, a que me done la pata, a que se quede quieta. Más o menos yo creo que le estoy aconsejando. Me he apuntado a esta clase porque quiero aprender y porque me encantan los perros. A mí los perros me gustan porque son muy monos y también porque se pueden mimar y algunos corren que es justo la caminada. A mí me gusta todito de ti. A mí en realidad me gustan todos los tamaños, menos algunos que son muy grandes que se te pueden echar encima y eso pues me da un poquito de miedo. Este és precisament un dels objectius de les sessions amb gossos, treballar la part de l'alumnat més temerós. Al principio tenía un poco de miedo a los perros y pues desde que he hecho estos cursos pues poco a poco se me está yendo el miedo. Todavía tengo miedo a que me salten encima, pero lo voy a conseguir. Amb l'ajuda de Nina, això està fet. I ara sí, m'emprenen el primer exercici. Pasamos entre los conos a un lado y a otro, ¿vale? Al final del camino veréis unos aros, en uno se tiene que sentar y el otro tumbado. La tarara sí, la tarara no, la tarara el mare que la valle yo. Bate. ¡Combate! ¡Súper, José! ¡Súper! Vale, seguimos y empezamos otra vez el circuito. La tarara canta y balla esta canción. La tarara som nosaltres, la tarara serem tots. El perro se lo está pasando pipa. El perro está en un modo trabajo-juego. Es decir, está pendiente de lo que le dice un niño que mide un poquito más que es curioso porque los perros grandes, el niño mide un poquito más nada más que el perro, pero le considera al niño un líder y le considera que tiene que hacerle caso y seguirle. Jugant, ensenyant i aprenent, la classe continua. Animalades. Després de deixar Rigoberto a la clínica perquè l'esterilitzen, acompanyem Connexió Felina en la visita a la casa d'un adoptant. ¿Cómo están los bichos? Pues mira, fenomenal, ya veus. Uau, m'encanta. Así, esperante casi. La tutora ens presenta estos dos germans que no s'assemblen en res. Miu, que es el gris, y Mosso, que es el taronja, y están en nosaltres desde el 30 d'agost del 2024. Y son els amos de la casa. Són l'alegria d'esta casa, on van arribar quan eren menuts des d'una de les protectores de Connexió Felina i després de passar-ho malament. Connexió Felina de Nàquera es trobaren en un espai que no estava en condicions. Teníem una carretera on passaven camions i tota la camada estava allí en una situació una miqueta fotuda i a banda sabíem de l'existència d'un gos que mossegava els gats. Juan Carlos va trobar el match perfecte. Hi ha un espai per tu, dins del panorama. Jo sabia que Maria estava buscant i li digui, escolta, n'hi ha, i com ves, dos. Des del principi vam deixar clares les personalitats. Totalment diferents. Miu li encanta pujar per dalt, per els armaris, per la torre, és super viu, es maneja molt, i en canvi Mosso vol anar en tots els raconets, és molt tranquil, és super menjador. Són el dia i la nit, però no saben viure l'un sense l'altre. M'agrada, me mola, me xifles, m'encanta, soles vull fer que besar-te. Entre ells se porten prou bé, juguen molt, s'acaronen molt, dormen junts.
que avui més cada dia que passa. Des de la protectora estan encantats amb la vida que porten Mosso i Miu. S'han fet grans, estan bonicos, se les ve molt dinàmics, molt ben cuidats. Hi ha una diferència immensa entre el que és un gat domèstic i un gat de carrer. És fàcil construir algo bonico en tu i en tu. Tinc ganes de viure en tu. Esta visita forma part del contracte que signen ells i les adoptants. Una de les coses que fem és dir-li a la gent que anirem a la casa a veure-la, perquè no totes les cases estan en les mateixes característiques, ni a vegades que te trobes una casa en un guite i no té mosquiteres, per exemple. No és el cas de Maria. Sí, està gatificada esta casa. Ara ho comprovarem en el Gat Tour, en què des de Connexió Felina s'asseguraran que Mosso i Miu també estan esterilitzats. Un animal jove que està creixent i està desenvolupant-se ha de tindre una dieta adaptada a aquesta etapa de la vida. Per això és molt important adaptar tant l'aport de grassa com de proteïna. A més, en els últims anys l'esperança de vida dels nostres animals ha augmentat considerablement. Per això és important tindre en compte en un animal sènior l'aport de proteïna i de fibra. La proteïna perquè, malgrat el que pensem molts de nosaltres, si l'animal està en una etapa geriàtrica, li va costar més absorbir-la dels nutrients. Llavors donarem un aport extra de proteïna. I fibra perquè tenen molts problemes d'estrenyiment. Al pati del Col·legi Sant Josep de Serra, Aritz, Maya, Diurca i les menudes Nina, Pula y Lira continúen la clase amb la chicalla. Tienen que aprender la comunicación con su perro, saber en qué proceso está, si está pensando, o analizar bien el gesto del perro para poder entenderle. Para esto necesitan empatía, están practicando empatía. En el joc de la caixa, on s'amaga l'alumnat i el gos ha d'acudir a l'avís, aprenen els dos. Como tienes una mirilla para poder ver si bien o no, cuando esté cerca y nos detecte con la nariz, le tiramos un premio por el agujero. El perro inseguro lo que hace es coger confianza, aunque sean objetos raros, como la caja grande. Y los niños lo que hacen es sorprender al perro y pasárselo bien, o sea que aprenden por las dos partes. Cases de cartró, niños de paper, festa de disfresses, balls en el carrer. Arriba un dels moments més desitjats per totes i tots. ¡Ale, que nos vamos a jugar a pollito inglés! ¡Va! No podemos pegarles tirones al perro, tiene que estarse quieto cuando yo me gire, ¿vale? La colita vale. La colita no cuenta, va, la colita de felicidad no cuenta. Hemos aprendido ya la teoría, que es sienta y espera que se queden quietos. Entonces con este juego lo que vamos a hacer es practicar la orden de obediencia que ya hemos hecho antes. Comença el joc. 1, 2, 3, pollito inglés, sin mover las patas ni los pies. 1, 2, 3, pollito inglés, sin mover las patas ni los pies. El joc que més m'agrada és el del pollito inglès, perquè esta chica guapa se comporta súper bé. La chicalla adora els peluts. Lo que más me gusta es estar con los perros, aprendo a enseñarles, pues dar la patita, pues a sentarse y a tumbarse. Yo tengo 2 perros en casa. Tots ensenyen i aprenen molt ràpid. El joc següent n'és un exemple. Con este juego lo que pretendemos es trabajar en equipo, hacer relevos y coordinarse entre ellos, y luego por otro lado hemos practicado ya la orden de andar al lado y que no tires de la correa cada perro. La vesprada acaba refrescant la manada i amb moltes carícies. Que ens vol fer competir, que bonic és poder compartir. Hemos terminado, ellos ya están cansados, felices, plenos, y los alumnos se van en la misma sintonía que los perros. Es un beneficio mutuo para los dos. Aprenden el idioma universal de la naturaleza, se coordinan siendo diferentes especies
y sobre todo es un apoyo emocional y físico en un entorno natural inigualable. I amb una colla de peluts de 10. Animalades! Estem de nou a casa de Miu i Moixo, on Juan Carlos, de Connexió Felina, comprova com viuen després del rescat. La torreta esta, quant temps la tens? Pues al mes de vindre els gatets. I la utilitzen molt, No, per sí, lo que és el seu gimnàs, es posen... Així dormen, moltes vegades els dos junts, que clar, quan tenen menuts aguanta. encara... Sí, sí. I se posen per ahí, bueno, els agrada molt, corren, se persegueixen, pugen, abaixen, els agrada prou. La visita forma part del compromís que signen els adoptants. En el contracte nosaltres el que fiquem són sobretot garanties tant per als gats com per a nosaltres de que estan en bones condicions, és a dir, que nosaltres farem visita al domicili. A banda, les visites moltes vegades no són solo una visita, a vegades fem més, ens poden enviar fotos i vídeos perquè nosaltres ho vegem bé, i quan són molt menuts, que no s'han pogut esterilitzar, n'hi ha l'obligació, el compromís d'esterilització. I després d'11.500 esterilitzacions, esta intervenció és fonamental. Maria ho tenia claríssim. En quant me va dir la veterinària que ja podia fer-ho, doncs així no ho fèiem. És ràpida, no es fa mal, és l'anestesieta que li posen i se recuperem prou ràpid. Des d'eixe moment han deixat de marcar i miolar i tenen una existència plàcida en una casa pensada per a ells. Vine, que t'ensenye l'altra part. Que bonic. O sigui, no l'havia vist mai de capçalera del llit. Un disseny que té un perquè. Perquè Miu li encanta botar, se posava damunt de l'armari i vam pensar algun lloc on ell poguera fer més carrera. I li has ficat perquè no se faci mal. Sí, perquè quan es posa a jugar Miu, a vegades s'agarra d'ací i fa així, i entonces me feia un poc de por que es pegara mal. Juan Carlos també es preocupa pels tutors de Moixo i Miu. Se te cau el gat quan t'estàs dormint. No, ells realment se posen així i després si estem nosaltres en el llit boten, però boten als peus, no mos fan mal. Està tot calculat. Continuem per esta llar 100% gatificada. El voluntari es fixa en un element essencial. És la protecció per a totes les finestres? Sí, més que res per poder tindre la finestra oberta sense perill que es caiguen, no? I ha que anar en compte. Pues me pareix molt bé, estan totes, és el mínim que demanem nosaltres. Moixo i Miu no poden estar més ben atesos i protegits. És una casa que està totalment preparada per als gats estan superfeliços. Me dona moltíssima alegria veure de com estaven abans a com estan ara. Val la pena fer les coses per coses aixinars. Molt bé, i jo molt contenta de tindre-los, la veritat. Per a continuar fent realitat històries d'amor com la d'esta família i amb els rescats i esterilitzacions, des de la protectora fan una crida. Per tornar a fer altres 11.500 necessitarem una base prou important de voluntariat. Necessitarem compromís per part de la gent dels alimentadors, però jo pense que ja toca també compromís per part de les institucions. Si compartim el mateix rumb. Cal que totes i tots ens posem en marxa per ajudar els gats del carrer pel seu benestar i pel nostre. Jo vull seguir vivint amb tu. Animalades. Un projecte ha permès repoblar de voltors una zona de la Serra de Mariola. Cal comprovar periòdicament la seva evolució i per això cal marcar-los i anellar-los. Vam assistir a una d'estes jornades. Vos en recordeu? A la reserva de fauna del projecte Canyet, dins del Parc Natural de la Serra de Mariola, està tot preparat per al marcatge i anellament de voltors. És una espècie que va desaparèixer de les nostres serres fa més d'un segle. El projecte Canyet va començar creant un punt d'alimentació per als voltors de pas. Però el seu èxit va anar més enllà. El primer que hem capturat és el voltor negre, que està ja anellat
Els anellaments permeten estudiar la població de voltors. Les primeres marques que té són franceses. Esta recaptura aparta informació rellevant sobre la dispersió de les poblacions de voltors. A banda d'agarrar les dades biomètriques, fer una estimació de l'edat, s'agafa també mostra de plomes per a fer una analítica perquè és l'única manera de saber el sexe dels voltors. Veure els voltors de prop ens descobreix les seues particularitats. La força de l'animal la té en el bec, que és la ferramenta que utilitza per alimentar-se. En terra tenen poca habilitats, una espècie de gallines patoses imponents, això sí, però quan són veritablement majestuoses són en vol. Continua la captura i l'anellament de voltors. Este és un juvenil. Molt bé, doncs anem allà. Sigo cruzando ríos, andando selvas, amando el sol. Li posem primer l'anella oficial, l'anella del Ministeri, que té que portar sí o sí. Entonces, a l'hora d'anellar, en que li posarem només esta, ja n'hi hauria prou. Però com que el projecte és de seguiment, se li posa esta anella de PVC, que és de lectura a distància. On viatgen els exemplars més joves? Se'n van a Sud-àfrica i dins d'un any, 2, 3, tornen cap així. Entonces tornaran al lloc de cria. Si este ha nascut així, anirà al barranc del Cinc a criar. Només cal observar el cel per a saber que el projecte Canyet és un èxit. Tenim la sort d'assomar-se al carrer en Alcoi i veure voltors. Tot un espectacle que no fa justícia a la concepció negativa que es té sobre ells. El voltor és un animal carronyaire, estrictament. En realitat, el voltor és un animal molt tranquil, que no té apenes depredadors. Arriben a viure més de 30 anys, són monògams, s'emparellen una vegada en la vida, normalment, i ponen un ou a l'any. Durant el marcatge, tracten d'establir l'edat aproximada dels voltors. Els que tenen el bec, el color més pedernal, són més adults, més vells, sempre el color blanc, en la nostra espècie igual. El color blanc s'associa a una edat més avançada. Els més joves tenen el bec completament negre. Aquest collar més suau de plomó que tenen, de color blanc també, és un tret identificatiu de l'edat dels voltors. També ens diu que és un adult pel plomatge tan claret que té. Tot això tan claret és d'un exemplar adult. Després de la retrobada, la Navarra ja val amb la resta de voltors. D'estos animals, que són animals socials com nosaltres, que fan aquest paper que és fonamental en la natura, són els escombraires de la natura. Fan desaparèixer allò que a la resta de la fauna li costa eliminar. Altres aus necessiten dels voltors per a que obriguen el pas i després poden anar les blanques, altres còrvids, que poden alimentar-se de la carronya, però necessiten abans aquesta força dels voltors per obrir el camí a la carronya. La jornada acaba amb 77 voltors anellats i reconeguts. Any rere any anem controlant la població i sobretot l'èxit reproductiu de l'espècie en aquestes comarques, no sols en el parc natural, sinó també en el seu entorn més immediat. Anem a alliberar aquest exemplar i a viure. En un espai on l'espècie s'havia donat per desapareguda, este vol ens demostra que la seva recuperació ha sigut possible i que el cel, sa casa, torna a estar poblat de centenars de voltors. El coneixement de les espècies és la clau per atendre les bèsties com cal, com fer aprendre a interpretar els senyals, però també educar-los que entenguen els de les persones. Això els ajuda a sentir-se feliços i segurs al costat de l'humà, qui també els disfruta més i millor. D'una altra banda, cal complir les normatives i evitar d'esta manera sobrepoblacions abocades a córrer riscos que posen en perill la seva integritat i benestar. El seu patiment és també el de moltes persones que se n'ocupen. Ens veiem molt prompte amb més històries increïbles dels més peluts i peludes de la família.
Recorda que pots tornar a veure les d'avui en A la carta d'Apunt sempre que vulguis. I estem en totes les xarxes socials.